Si l'exposició a temperatures elevades es produeix de manera perllongada, hi ha risc de patir un cop de calor. La sintomatologia que deu conèixer són mal de cap, augment de temperatura, nàusees, mareig, esvaïment, tot això us ha de fer alertar i us heu de posar en contacte amb el 061.